El dissabte 18 de juliol es va celebrar a la platja de l'Ona un campionat de pesca organitzat per l'Associació de Pescadors de Premià de Mar. Hi van haver un total de 53 participants, entre els quals es trobaven dos dels campions d'Espanya per grups. El concurs es va iniciar amb el so del primer coet, a les 9 del vespre, i no va finalitzar fins a les 2 de la matinada, això pel que fa al concurs. Després de que tots els participants haguessin recollit els seus equips, els organitzadors van comprovar el pes dels peixos de cada concursant. No va ser fins a les 3 de la matinada, aproximadament, quan ens van concedir l'honor al programa Maresme Esport de lliurar els premis als guanyadors de les diverses categories, major número de peces, peça més gran, campió del concurs, entre altres. Va ser una jornada molt favorable per la pesca. Des de bon inici del campionat es va començar a treure peces i més tard algun que altre participant va poder gaudir de treure la major daurada i la major peça del torneig. És el cas d'en Carrasco, com a major daurada, i d'en Daniel Cervantes, com a major peça. Cal esmentar que pertany al Club Pineda i que es tracta d'un dels campions de Catalunya. Van ser pocs els que no van pescar gaire, d'altres van superar el quilo. El major número de peces va ser de 18 peixos, sense importar en aquest cas la mesura, otorgada per en Francisco Sosa. Dir que el guanyador de la jornada va ser un dels campions d'Espanya per grups i que van ser molts dels 53 participants els que van poder gaudir d'escollir un dels premis que otorgava l'Associació de Pescadors.